Benvinguts, benvingudes a Sons en el Temps, el podcast que es fa preguntes a partir de la temporada de concerts del Teatre Auditori de Granollers. Hola Oriol, què tal, com estàs? Hola Laia, molt bé, i tu? Doncs molt bé, a punt d'engegar aquest episodi que avui el dedicarem a parlar d'un dels concerts del cicle Carles Riera que es diu Frames Percussion i tindrà lloc el dia 11 de febrer. Recordeu que per saber més informació d'aquest concert, de com comprar les entrades, per poder revisar el nostre blog amb el nostre podcast, podeu entrar a la web del Teatre Auditori de Granollers i a la secció Viu la Clàssica hi trobareu un raconet dedicat a aquest espai que estem compartint amb vosaltres. Això, visiteu teatreauditoridegranollers.cat. Recordem també que aquest concert, com que forma part del cicle Carles Riera, té doble programació, podríem dir. A les 7 de la tarda hi ha una part del concert de caire divulgatiu i pedagògic adreçat a un concert amb famílies i a les 8 podrem escoltar aquest projecte que, Déu-n'hi-do, és bastant innovador, no? Sí, no és el tipus de concert que més habitualment es comenta en una temporada de clàssica, com és la que comentem en aquest podcast, no? I ens agrada molt tenir una proposta que de fet s'allunya d'allò que n'havíem dit al cànon, no? En el nostre primer o segon episodi, que el podeu recuperar també, si us ve de gust. Si us ve de gust, però sinó que és música del segle XX, de la segona meitat del segle XX, tenim música de fet dels anys 70 i música més recent, de principis del segle XXI, de l'any 2002. I amb una formació que tampoc és una orquestra normal no vull dir, tampoc és una orquestra habitual, no és el que solem veure. A veure, què hi escoltarem aquí? Els Frames Percussion són una formació versàtil, podríem entendre que és un grup de percussió, per tant poden tocar un repertori escrit pròpiament, no? Per percussió, però també és veritat que ajunten altres disciplines. Si remeneu la seva web, de fet és molt interessant veure tot el que proposen i ofereixen perquè utilitzen fusions amb instruments no del tot habituals, noves sonoritats, podem sentir-hi dosis d'algú electrònic, és a dir, això és música clàssica? Aquí és on, no? Què vol dir música clàssica? És la gran pregunta. És música. No, el timbre clàssic habitual és el que en aquest concert no s'escoltarà. Així que d'entrada aplaudim al Teatre Auditori per programar una proposta Teatre Auditori, el Teatre Auditori de Granollers i a l'Escola Municipal de Música, que de fet és una mica qui impulsa, oi, aquest cicle Carles Riera. I tant. I a més és que sí que és veritat que la reivindicació per part dels compositors a dia d'avui, no? De la fornada de gent jove que acaba de sortir d'estudiar composició, doncs encara és un reclam poder estar tocant en espais com un teatre d'aquestes dimensions. Sí, no és el que més habitualment s'hi escolta, oi? O sigui que en podríem dir que és un concert de nova creació i què et sembla si fem així per als oients que encara no ens hagin situat i dir aquests dos avui... Ben bé que escoltarem, oi? Fem un tastet. Exacte. Si posem una música a veure què els hi suggereix. Vinga, provem-ho. Bé, doncs no sé què us ha fet pensar aquesta música, què ens suggereix? Doncs aquest tema que hem escoltat es diu Different Trains i és de Steve Reich i és que és un exemple musical de tot aquest ambient minimalista que ens fa pujar en aquest tren fins a Nova York. Mai millor dit, anem amb tren cap a Nova York. Per conèixer un d'aquests compositors que, escolta, no és un qualsevol, és podríem dir que té un pes en tota aquesta manera de compondre, no? Estem parlant, de fet, d'un senyor nascut l'any 1936. Vull dir que, en el fons, quan diem que és música de nova creació... Música d'ara. Vull dir que ho hem de posar una mica entre cometes. Vull dir, és música dels anys 70, vull dir, aquesta música
És més gran que jo, perquè és del 71, jo encara no havia nascut, vull dir que estem parlant d'això, una música que té 50 anys, però encara ho considerem modern o contemporani, no? Sí. És una cosa que, bueno, potser algun dia haurem de buscar-hi un altre nom. Tot va avançant i canviant, no? Sí. Però en tot cas és un compositor, com deies, molt, molt important, que ha guanyat molts premis, no? Ha guanyat el Pulitzer, bé, no sé, segur que ha guanyat moltes altres coses. I ve tant té formació clàssica, però com també com a bateria, dius. Ah, mira, això, i del món del jazz, no? També. Sí, i de fet fins i tot és una persona que en tota aquesta manera d'escriure la música i aquestes inquietuds, suposo que a l'hora de composar li venien al cap, doncs diuen que també va estar a l'Àfrica, no? Envoltat en diferents contextos culturals per entendre, no? La percussió i aquesta essència del ritme, i fins i tot se'n va anar a Indonèsia, on va tenir la sort de poder tocar amb el gamelan. Oh, el gamelan. Home, el gamelan... Aquí fem un parèntesi i expliquem què és això del gamelan, per qui no ho conegui, que és un instrument fantàstic propi d'Indonèsia, com deies, no? Que és de percussió. Són, de fet, com diferents metal·lòfons i campanes i... Són tot instruments de percussió que podríem dir que són una orquestra. Exacte, és una orquestra de percussió o un gran instrument que necessita molta gent per ser tocat. En general es tocava en comunitat, vol dir que podia també tenir un context religiós o de ritual. Sí. Potser és dels pocs instruments que no toques de manera individual. Exacte. I fas sonar tu sol, no? Sí. I la gran avantatge que tenim, no? Els que vivim a prop de Barcelona, és que a Barcelona n'hi ha un de gamelan i el pots tocar. I tant, oi? És una passada poder... És una de les experiències més xules que he tingut, jo crec, al Museu de la Música. El Museu de la Música de Barcelona ofereix uns tallers per... 5 euros, sí. El taller es diu King Gong. King Gong, exacte, i és ideal per fer amb famílies o amb grups escolars, o és igual, segur que el podeu demanar amb un grup d'amics o el que sigui, i és una experiència que realment val molt, molt, molt la pena. De fet, els hi podem penjar a través de xarxes socials, que puguin consultar també, no? Aquesta activitat, posem l'enllaç i realment ho recomanem. Tant a Twitter, Instagram, Facebook, com al nostre web us ho publicarem. I doncs, tornant a aquest compositor, en el Teatre Auditori de Granollers escoltarem una de les obres de l'Steve Reich. No escoltarem el Different Trains, que abans hem fet una pinzellada, però escoltarem una obra que es diu Drumming One. Que és aquesta, la que és del 71. Jo abans ho he dit malament, oi? Bueno. Has dit anys 70, crec que estava ben contextualitzat, sí. Perdó. És una obra que està formada per 4 parts, però crec que en el concert n'escoltarem una d'elles. És una obra bastant representativa, crec, com de l'època i de la música minimalista. Es considera una mica un referent, no? El que realment aquest tipus de música en moltes coses s'allunya del que potser estem més acostumats a escoltar, o fins i tot a l'hora de presentar la música pels intèrprets, no? Han de fer com un canvi de mentalitat, no? De fet, la partitura està pensada no és una formació, diguem-ne, estàndard, sinó que és per 8 tambors petits afinats, 3 marimbes, 3 glockenspiels, veus d'home i dona, un piccolo i xiulets. Uau! Realment no és una orquestra que, diguéssim, la tinguis allò habitualment, no? No, i tot això ho reinterpretaran els Frames Percussion, que jo crec que ells són 4 membres en el grup. Així que... No sé com tocaran 8 tambors. Veurem. De fet, el curiós potser de la partitura no és que digui quins instruments han d'interpretar i sonar, no? Perquè això al final és bastant habitual. Clar.
com a totes les partitures. Però sí que és curiós doncs, que es descriu també de quina manera s'han de distribuir, s'han de col·locar els instrumentistes a l'espai i per crear doncs, com aquest efecte del que generi la manera com està tot col·locat dalt de l'escenari, m'imagino. Clar, en principi no pots col·locar els instruments com tu vulguis, sinó que el compositor ja et diu què va a la dreta, què va a l'esquerra i què va al mig. Tot té un perquè, no? I de fet, si remeneu i busqueu aquestes partitures, doncs aquests croquis, la veritat és que no tenen desperdici, perquè clar, veure una partitura en el que hi ha doncs, un dibuix de com els músics haurien de sortir a l'escenari és curiós. Que això crec que es pot veure, oi, a internet? Sí, es pot trobar. A la seva web també us ho deixarem enllaçat. I tot això, Oriol, a mi em fa pensar, em connecta amb un altre tema potser de recorregut en la història de la música clàssica que també fem en aquests episodis, que és aquesta qüestió de l'espai sonor, no? És a dir, de quina manera, si és una novetat al segle XX que ens plantegem com ens col·loquem per fer el concert, o no, o si al final, com amb la música com a mitjà de comunicació, entenent que és emesa i rebuda, també té en compte doncs, un espai, unes distàncies, com està el públic, clar, tot això, no? La música en viu sempre s'ha fet en un espai, no? I per tant, sempre segur que de forma més o menys conscient el músic es pregunta dins d'aquest espai com es relaciona el públic, em poso més lluny, més a prop. Com arriba. Clar. Si hi ha un escenari, si no... Clar, no sé si en altres moments de la història els compositors han previst això, com fa aquí l'Steve Reich, de dir, doncs mira, t'has de col·locar així, no sé si és una cosa tan moderna. Doncs no és tan moderna. Perquè resulta que a Sant Marc, a Venècia, de fet, si ara fem un salt, no, ens en anem... Home, bastant enrere, no? Sí. Doncs, de fet, diuen que la manera en què va aparèixer aquest concepte que són els cors spezzati, d'alguna manera ja apareixia aquesta distribució dels cors col·locats en dos i que al final això el que generava pel públic era l'efecte estèreo. Sí, també fins i tot crec que és Bach que en els concerts de Brandenburg ell també cita de quina manera per aconseguir un efecte eco amb els instruments de vent, amb les flautes, doncs de quina manera han d'estar col·locats en l'espai. Caram, Déu-n'hi-do. I això està escrit, vol dir que és una pràctica segurament més habitual del que ens pensem. Sí, de fet, més modern, però també a partir del romanticisme, a principis del segle XX, també és molt habitual que els compositors indiquin, doncs aquest instrument tocarà des de fora de l'escenari, perquè soni això més llunyà, per buscar un efecte determinat, no? Tampoc és una cosa estranya. Per tant, sí que en aquest cas de tornant al minimalisme i a Steve Reich, doncs sí que és una cosa molt interessant, però no tan innovadora com ens pot semblar, almenys aquesta qüestió concreta. Sí, potser el tema també és que al llarg del segle XX han aparegut propostes en aquest sentit com molt trencadores, no? Clar. Al segle XX, per exemple, hi ha una altra peça molt original que és l'Helicopter Quartet de Stockhausen, justament, on un quartet de corda toca des de 4 helicòpters, no? És a dir, cada músic sobre un dels helicòpters diferent. Imagina't. L'helicòpter en marxa, se suposa, clar. Sí. No té cap sentit. Entenc que amb auriculars i amb un desplegament. Sí, molt complicat. Jo com a músic no sé si m'atreviria a tocar. Aquest no s'interpreta gaire en escenaris, Aquest és complicat a nivell de producció. I tant. Déu-n'hi-do. Potser allò important és imaginar doncs, que aquest efecte, no? Que és el que es vol aconseguir amb aquesta especialitat. Ho he dit bé? Sí, especialitat. No, espaialitat, ho hem buscat, és incorrecte. Exacte, escrit en va. Ara, doncs buscant això, colors, noves sonoritats, nous timbres, que al final, això també ha passat amb altres disciplines. Al final, segurament el teatre, no? La distribució del teatre grec, clàssic, amb el teatre a dia d'avui també no té res a veure, no? No, clar. O les propostes de teatre experimental on passen coses entremig del públic, o el públic forma part de l'espectacle, no? Ara penso en la Fura dels Baus, jo què sé, tota aquesta gent que doncs el mateix ha passat en la música. I tant, està clar. I tant. Per tant, l'important, doncs, un cop més, això crec que ho diem a cada programa, però és que realment acaba sent potser també un bon resum. I és que perquè la música aquesta arribi i commogui, té en compte cada cop maneres
diferents de fer-ho, no? Sí, que ho diem sovint. Tot és trobar la manera que s'adeqüi al moment, als interessos de l'artista i del públic. I tant. I en aquest cas doncs, serà la percussió, la sonoritat que trobarem en aquest concert del TAC el dia 11 de febrer. Està clar. Una altra cosa que és interessant d'aquest tipus de música i que ens vincula tant la música aquesta més rítmica africana o el gamelan o la música d'en Steve Reich, perdó, que no em sortia, és aquesta cosa molt com hipnòtica, no? Que té aquesta repetició serial, aquesta cosa d'anar entrant en una mena de trànsit, no? Gairebé té aquesta cosa una mica de ritual. Busca aquesta cosa potser més primigènia o... Segurament en els orígens podia tenir, tornant ara al gamelan, no? El que explicàvem abans, no deixava de ser una música per fer realment un estat meditatiu per part de... No? Quan tu tocaves en aquesta formació... Una funció ritual, no? Exacte. I sí que és veritat que al final la música minimalista veu d'això i que per tant hi ha motius, no? Molt repetits que van com percutint al llarg del temps, no? Hi ha com una sensació de l'harmonia i del tempo també curiosa. Bueno, aquesta reiteració és el que li dona sentit en aquest gènere. Sí, és possible que sigui com una nova lectura, no? Una lectura moderna des del segle XX i des de tot el que sap un músic occidental. I tant. Però buscant aquestes arrels potser més primigènies. Bé, no ho sé. Sí. Vull dir que és interessant aquesta sensació que genera aquest tipus de música. Sí. Sí que és important a més que tant l'Steve Reich, que m'ha explicat ara aquesta obra que escoltarem al TAC, com David Lang, que és l'altre compositor que podem escoltar doncs, també en aquest concert, tant un com l'altre doncs, són compositors de renom que han guanyat molts premis, que tenen una formació darrere, no? Amb inspiració clàssica, vol dir que no estem parlant d'una manera de fer tampoc senzilla. No, clar, hi ha un gran coneixement acadèmic al darrere. Exacte, vull dir que es qüestionen altres coses, tenen noves propostes i maneres de fer, però això, amb un bagatge musical, no? Home, sí. Home, parlant de coneixement i complexitat, de fet, l'obra que deies d'en David Lang, que es titula The So-Called Laws of Nature, o sigui, les anomenades lleis de la natura, es podria traduir una cosa així. De fet, és una obra amb un rerefons filosòfic, diguéssim, bastant complexa, no? No sé si serem capaços d'explicar bé, però vaja, vull dir que en el fons el títol ja diu això, no? Diu les anomenades lleis de la natura, o això que la gent en diu lleis de la natura, volent dir, de fet aquí crec que l'autor es basa en una cita de Wittgenstein, en la qual diu alguna cosa així com, a veure, és aquesta que tinc aquí, no? A la base de tota visió moderna del món hi ha la il·lusió que les anomenades lleis de la natura són l'explicació dels fenòmens naturals, és a dir, aquesta creença o que tenim cega en la ciència, que si entenem lleis com a normes que s'han de complir, doncs bé, la natura no funciona així, no? La natura fa el que vol i nosaltres l'expliquem o expliquem allò que som capaços d'explicar de la natura i cada cop som capaços d'explicar més coses. Vull dir, evidentment, fa 100 anys o fa 200 o fa 300 anys hi havia unes lleis de la natura que després s'han anat canviant perquè al final el que fem és simplement entendre què passa, però no són lleis en el sentit de norma com serien les lleis socials, no? Això està bé, això està malament, això ho pots fer, això no ho pots fer, però això, evidentment, no és això. Llavors aquí, no, una mica aquest compositor... D'aquí ve la inspiració, no? Clar, s'inspira en això per aplicar-ho a la música, una mica el mateix, no? La música té unes lleis i unes normes, però bé, que també són imposades, no? En certa manera, no? La música és com ella vol o com tu vols que sigui i no perquè hi hagi unes normes necessàriament les has de seguir, diguéssim que... Potser ho simplifico molt, però... No, però sí que té a veure amb aquesta part d'un tot, no? És a dir, que com també a la natura, d'alguna manera, aquesta observació des de la ciència, aquest empirisme,
que el que pretén és donar respostes a fets que existeixen. I segurament la música també té aquesta part, no? De quina manera després decidim organitzar el so, l'harmonia, no? Tots aquests continguts, doncs no deixa de ser un símil, no? Amb totes aquestes reflexions. De fet, diuen que, o sigui, aquest compositor, ell estudiava a la Facultat de Ciències, envoltat de físics, químics, matemàtics. Vull dir que les converses entre ells donen per inspirar. Devien ser interessants, sí. Sí. També un tret característic, potser, ja que estem citant aquesta obra, és que el grup Frames Percussion la presentarà també no només al Teatre Auditori de Granollers, com una estrena, sinó que també en el Festival Riverrun d'Albi, a França, i que, bueno, doncs escolta, que s'estreni a Granollers igual que en un festival també li dona cert valor. Sí que és una mica com, si no és una estrena, gairebé, no? Serà de les primeres vegades que ho interpreten, això. Entenc que sí. Doncs home, fa molta il·lusió. Des d'aquí us recomanem la web dels Frames Percussion, també la web del David Lang i la Steve Reich. De fet, a més és curiós perquè avui citem aquests compositors que fins i tot podeu seguir per Twitter, vol dir que no deixa de ser... Sí, de gent que està viva, està treballant avui en dia. Exacte, ja tenen una edat. Exacte, cap dels dos són joves compositors, ja us hem dit que l'Steve Reich doncs, té 80 i pico d'anys, en David Lang no en té tants, té 60 i alguna cosa, és nascut als 50 i pico, no sé, no me'n recordo. Però, vaja, vull dir que sí, no són jovenets. Però és un llenguatge actual. I són gent d'avui, exacte. Sí. Però, vaja, exacte, els podeu, com deia la Laia, no? Els podeu seguir a Twitter, que tenen compte de Twitter tots dos. I tant. I, bueno, esperem doncs, que aquesta proposta dels Frames Percussion segur que serà molt trencadora. Estic segura que veure aquests 4 musicassos dalt l'escenari interpretant, no? Música ja, jo crec que ells ja és postminimalisme. Sí, clar, ja és bé, en tot cas és això, gent que fa coses innovadores, innovadores, o que no es fan habitualment, com dèiem al principi. Sí. És una mica, doncs, això, ens hem de felicitar, diguéssim, que es programin aquest tipus de coses també aquí a la nostra ciutat. I escolta'm, tant parlar de música minimalista i això que hem dit que tot i això, tots aquests músics tenen una formació clàssica o acadèmica, vull dir que evidentment no surten com un bolet del no-res, sinó que veuen de la mateixa formació que té qualsevol altre músic. Ara em fas pensar que justament en David Lang va guanyar el Premi Pulitzer per una obra que es deia The Little Match Girl Passion, o sigui, la passió de la petita venedora de mistos. És una música que es veu que va ser escrita per un espectacle basat en aquest conte d'Andersen, que és un conte tristíssim, i el que va fer aquest músic és basar-se en la passió segons Sant Mateu de Bach per crear aquesta música. O sigui que realment anem del mestre del barroc, no? A aquesta música minimalista, és molt interessant. Al final tot té una connexió. La música és música. Doncs per què no, per acabar aquest episodi d'avui, marxem escoltant un fragment de la Passió? De quina? Segons Sant Mateu. Vale. És la inspiració, no? Sí. Vinga, doncs. Moltes gràcies per tot i fins al proper episodi. Adéu. Ens ha quedat prou bé, això, Jo crec que sí. Mira. I és de Steve Steve Streps. Reich o Reich? Reich.